Somnis d'aquells que són quelcom més que somnis. I el món, com qui no vol, es vesteix de blanc puresa d'aquell que sap que l'hivern s'abriga, dibuixant cims de tacte vellutat. I mentre, a poc, s'apuja la cremallera que va cosint els dies i s'atansa la vida que s'amagava d'un fred imaginari. I el món, com qui no vol, els crida amb silenci. Qui sap qui són els que impacients esperen el primer tren de l'alba? Potser dos que s'estimen, ensumant el perfum en la llunyania. Un grapat de nens innocents que cerquen un floc de neu d'entre la llana verge. El ferroviari que alça el fanal responent a una picada d'ull del que arriba, o un infant rere la finestra que cavila feliç que aquell monstre d'acer és veritablement preciós. Res més que res, somnis d'aquells que són quelcom més que somnis.